Què passa, Camp Nowers? Com esteu? Quasi em menjo a l'aire condicionat. Què tal? Una setmana més. Aquí estem. Avui vídeo diferent perquè he de sortir corrent. Marxo de vacances. Marxo uns dies. El directe continuarà aquí. Després de fer el vídeo des del balcó, explicarem les novetats que tenim del directe, què li hem fet a l'ordinador per assegurar-nos, o com a mínim per fer tot el possible, perquè no quedeu sense vídeo, sense directe, sense aquestes imatges de les obres que són espectaculars. Com us he dit, avui un vídeo diferent, sí que repassarem tots els trets, com estan netejant per aquesta part del Gol Sud, les 4 barres que han col·locat just aquí dalt, i moltes novetats més. També a la part final del vídeo xerraré una mica d'això, les novetats que hem fet aquí, i a veure si adivineu de quin camp farem un vídeo. Esperem que ens doni temps i a veure on utilitzarem aquest petitó. Novetats! Així que vinga, va, com sempre, comencem des del balcó. I som-hi, comencem amb la panoràmica. Tal com hem comentat, farem el resum de les actualitzacions ara a última hora de dimecres 2 de juliol. Ja hem començat el juliol, es nota que són vacances, per això jo també me les agafaré, que també em toquen, però no podia marxar sense com a mínim fer un resum un pèl més detallat i ensenyar la panoràmica de com està l'estadi, a 1 mes i 9 dies d'en principi estrenar-lo oficialment en el partit del Gamper. En principi també haurem de fer el partit que es comenta, que serà un partit de prova, del qual no en tenim absolutament cap informació, però que ja anirem veient com evolucionen les notícies. Serà molt curiós de veure. Començarem repassant la zona del pàrquing. La zona del pàrquing, tal com veieu, no està sent una prioritat. Sí que és veritat que els veuen treballadors, van realitzant algunes cosetes, però no es veu molta feina, no es veu tant volum de feina com, per exemple, altres zones, actualitzant les escales, actualitzant després els accessos, com veurem a la part de Gol Sud. No veiem, doncs això, tanta energia i tant personal treballant a la part del pàrquing. Veiem com tenim emmagatzemada grans i grans quantitats de ferralla. Tota la part central del lateral encara queda per formigonar, encara queda per col·locar la ferralla sobre el formigó de neteja. Veiem com ja hi ha col·locades algunes guies, com tenen allà destinat a un heroi, col·locant la ferralla que queda. I en alguns trams, com en el següent, està formigonat, altre cop, aquest sí que també, aquest està preparat per formigonar, Aquí això, pocs dies, ja veurem que li hem donat canya. I també, en aquest tram, sigui pel que sigui, ens interessa anar-lo acabant. I després arribem a aquesta part que és molt curiosa, que és on s'estan espavilant. No sé si algú de vosaltres, grans entesos seguidors del canal, de les novetats de les obres, sabeu per què passa exactament això en aquest punt de Gol Nord, perquè justament aquesta estructura del pàrquing està molt més avançada que la resta. Com a mínim, òbviament, aquesta part d'aquí és molt més complicada tècnicament pel que estem veient, perquè mare meva, hi ha una de parets i una de metall que cuen el formigó i tot això, i es col·loquen els panells d'encofrat, pràcticament no s'hi cabran. Doncs, just en aquesta zona pràcticament de Gol Nord, estan donant molta canya, tant a la paret, allà acabant de definir-la correctament, com a l'estructura, que tenim aquest pilar formigonat. Formigonat no ho sé, no he vist si el formigonaven o no, però com a mínim el tenim encofrat. Això ho sabrem en els pròxims dies. I així està l'estat del pàrquing. Ja veiem com han retirat tota pala excavadora d'aquella cantonada, aquesta cantonada justament que tenim sota de la masia, com tenim el terreny ben pelat. O sigui, és una preciositat. I ara, després de veure com tenim tota la zona del pàrquing, mireu com la zona de la masia
s'ha convertit en un pàrquing de contenidors. Com tenim a l'autobús del Barça, pobret, aguantant les inclemències de les obres. A veure si sobreviu. I anem a acabar també de repassar tota la zona superior del pàrquing, on tenim totes aquestes escales. La veritat és que ja es veu que algunes van minvant, van desapareixent algunes unitats. Jo crec que tot això ja no es veu tan tupit. No sé fins quin punt han de també col·locar tota aquesta part de l'esplanada al tractament superficial. És veritat que això ha de quedar al mateix nivell. Jo diria que la zona de l'interior cap a l'exterior han de quedar al mateix nivell. Així que encara queda feina per fer. Encara queda molta feina per fer a la part superior del pàrquing. I aquí ja veiem com han retirat la zona del pàrquing trucant a Travessera de les Corts i a la cantoneta amb Maternitat. Han tret ja gran part del material. I ara anem a repassar com tenim l'accés dels camions a l'interior de l'estadi, l'accés dels camions que sobretot utilitzaran per concerts de l'estiu i per portar probablement les tires de gespa un cop tinguem la gespa definitiva. Veiem com han retirat absolutament totes les bastides que teníem per la zona superior, la zona inferior, i com queda encara per habilitar totes aquestes entrades al pàrquing. Probablement hi col·loquin un ascensor i utilitzant el sostre de magatzem com ja ens tenen acostumats. Amb tot tipus de bigues, no? Veiem també com han començat a col·locar bigues intermitges a la part de l'estructura. Mireu, a la zona intermitja de la tercera graderia. I aquestes peces corresponen a la segona grada VIP. A la grada VIP, on tenim les empreses. Anem a acabar de repassar tota la zona inferior, tota la zona dels accessos. Ja hem vist la part del diamant, com l'estan deixant preciosa, el diamant de Travessera de les Corts. Mireu com tenim ja col·locades les escales en aquest nucli de mobilitat. I juraria que aquí encara hi han de realitzar el tractament superficial, just en aquest caminet, que es veu que clarament que hi ha un forat en avall, no? que encara queda per reomplir. Igual que, per exemple, el que tenim aquí, encara que no brilli tant, veieu el desnivell. Òbviament aquest desnivell ha de desaparèixer. Llavors aquí encara queda per llançar material i realitzar el tractament superficial corresponent. I aquest està lleig, i aquest està menys lleig perquè ja l'estan preparant per aquest tractament. Igual que estan preparant aquest tram i tota aquesta esplanada de la zona de Gol Sud. És maco això perquè hi ha un paio aquí amb una aspiradora. Mira, de fet crec que està allà. Aquest tio li diuen el rumba. I no perquè toqui la guitarra, sinó perquè no para d'aspirar tota l'esplanada. De fet, és que tot aquest tram, no sé si es veu a les imatges, però es veu més claret, veieu? La part central de la imatge, a la part de la dreta hi ha una línia, just aquí, clarament diferenciada, que és la zona on el treballador ha passat l'aspiradora. I de fet, aquí torna a estar net. Tot aquest tram també ja ha passat l'aspiradora. O sigui, porta tota la tarda passant l'aspiradora. I aquí es veu clarament les tirades. Cada una de les tirades. Aquí el tenim, Aquest encara li queda feina. Si ha d'aspirar tota aquesta esplanada. I a part de tota aquesta gent aspirant esplanades, tenim en alguns nuclis de mobilitat com comencen ja a soldar també estructures de suport al que serà probablement suport dels embellecedors que estaran per la part exterior. No sé si embellecedores en català, no sé si és gaire correcte embellecedor, però
ens ho deixarem així. Si no, poseu als comentaris. Com sempre, aquí aprenem de les obres i de com es parla correctament el català. Acabarem d'aquí sortint sent Pompeu Fabra. Llavors, després de veure com tenim tota la part dels accessos, tota la part inferior, com aquí tenen un munt de tanques New Jersey d'aquestes que alguna han de fer amb elles. Com tenim d'acumulades tota classe de bigues a la part superior del sostre d'aquella entrada al pàrquing. Som-hi amb l'estructura, que tenim moltes i moltes novetats. Bueno, l'última coseta, mireu que maques les baranes ja. Mireu, aquestes escales ja és que estan preparadíssimes per tornar. Aquestes escales sí que estan preparades. Doncs mireu, també comencem a pujar l'estructura, veiem com han encofrat tot el voltant d'un dels nostres punts on tenim un dels sistemes de dilatació preferits. I com van treballant en tota l'estructura, aquí també s'ho està acabant de mirar aquest, porto tota la tarda mirant-s'ho també. I veiem això, veiem com estan acabant d'ajustar tota aquesta tirada. I anem a repassar ara la part de la primera anella VIP. Primera anella VIP, veieu, aquí ja estan fent grafitis, estan fent pintades a les parets abans que acabin. Bueno, no, realment no sabem per què és, si algú sap ho pot dir, però probablement ho hagin marcat perquè algú això s'ho revisi. Un munt de pilars formigonats per la zona central. Una gran quantitat de pilars formigonats a l'alçada de la primera anella VIP. La quantitat de maquinotes que tenim donant voltes. Bon tros d'anella VIP, bon tros de mirador. Gran de collons, això. I aquest mirador també, mireu on s'acaba l'estructura i fins on va, És que quasi... És una barbaritat, és una barbaritat. Però mira la quantitat de treballadors que tenim també treballant a la zona baixa de la tercera graderia, a la part del córner de Gold Nord, amb el lateral. Gran part de treballadors tenim donant-li canya allà. Anem a acabar de repassar tota la zona inferior, perquè per aquí també tenim una munió de treballadors espectacular, amb cimenteres donant voltes, amb això d'aquí que no sé per què té aquest desnivell tan marcat. I com tenim formigonada la part superior amb aquestes estructures col·laborants metàl·liques com la que tenim repartida justament en aquest tram d'aquí. A avall tenen algunes més preparades per anar-les col·locant i un cop les tinguin totes col·locades, doncs col·loquen els panells d'encofrat i a llançar-hi formigó. Ja veieu, a la part estructural de la primera graderia també podem ja anar comentant el que està passant a la zona baixa de la tercera. Aquí també han muntat... Aquí tenim molts treballadors tota l'estona. Estava mirant a veure si és que estaven fent alguna cosa en concret i no. Simplement han posat, òbviament, aquesta lona per estar a cobert. Van allà a veure aigua, a refugiar-se de la calor asfixiant que està fent aquests dies a Barcelona, que és realment preocupant, que a principis de juliol ens estem plantant a les nits amb més de 27 graus per morir-se. I jo sense aire condicionat, no sóc dels afortunats que tenen aires condicionats, el meu aire condicionat té 43 anys, aquest és aquest d'aquí, mireu que horrible que és aquest d'aquí. Té 43 anys com a mínim, i el més probable és que quan l'encengui per vandellós diguin tu, encén el següent reactor, que ens quedem sense energia. És el més probable. Jo si encenc l'aire condicionat, torna a haver l'apagón, ja us ho dic ara. Llavors, doncs res, a passar calor, que és el que toca, i a morir-nos una estona. Doncs aquí teniu els treballadors com van col·locant la ferralla, ells també, pobres, matxacats amb aquesta temperatura. I ja ho comentàvem, que semblava que ho estiguessin preparant tot per fer-ho d'una tirada. De fet, tota la zona esquerra
ja la tenim acabada, tant en panells d'encofrat com en ferralla. Ja està tot preciosament disposat per començar les tasques de formigoneig. I veiem que en cap punt s'ha decidit començar a col·locar taulells i separar-ho. Així que, pel que sembla, de moment ho tindrem tot al mateix punt. I també per aquesta part superior anem a repassar un pèl a la zona esquerra i tornem cap aquí. No ha avançat gaire, veiem com continuen col·locant les proteccions adients per anar augmentant l'esplanada amb els panells de formigó preformats. Aquí encara no els han posat. Aquesta corbeta que encara queda molta i molta feina per fer de l'estructura. Sí que és veritat que tot l'altre perímetre ja el tenim cobert. I per la zona del Gol Nord també estan col·locant, estan finalitzant quasi en alguns punts les esplanades d'aquesta 1,5. Aquesta 1,5 abans d'arribar a la part del segon mirador. Ja veiem alguns punts fins i tot estan formigonats. Ja no és que es vegin les estructures metàl·liques, sinó que han col·locat la capa de formigó. També veiem disposats aquests graons per muntar-hi les localitats. Mireu, No sé ben bé què està fent aquí d'allà, però estigui tibant alguna cosa. Molt bé, molt bé. Molta feina repartida. També l'altre dia veiem com estaven col·locant llums a l'interior de les cabines de retransmissió. Ja en podrien deixar un aire condicionat, que dels que tenen allà. Segur que va molt millor. O no, perquè igual, com la casa és grande, el cable també, i ens posem a tibar del cable i aquí consumim el que faci falta. Segurament anirà més en aquest camí. Després de repassar tota la part de l'estructura, com us comentàvem, la zona superior ja tenim totes les encavallades col·locades, per la part del Gol Nord. Si veu curiós, aquella és la nostra junta de dilatació de confiança, la que sempre repassem amb tots els vídeos. Des de l'altra banda, des de l'altra cantonada, doncs sempre repassem com va avançant. Ui, m'estava mirant l'edifici. I mireu, ben dilatada que està, ben separada que està l'estructura. Molt xula, molt xula. Està molt xula aquella junta també. I aquí tenim aquests 4 pals. Ho han posat per la Senyera de Catalunya? No, no ho han posat per la Senyera de Catalunya. Ho han posat perquè han de començar també a muntar l'estructura de diferents seccions. Es podrien veure els renders 3D, d'acord? Diferents seccions que aniran a sobre de la tercera graderia. Siguin de la policia, siguin de comunicacions, siguin dels bombers, sigui qui sigui, doncs a gran part de la zona superior hi hauran disposades certes cabines, que no sé si fins i tot si seran algunes les de la premsa definitives, però no sé per quina banda estaran. Crec que estaran a l'altra banda, òbviament, a la part de tribuna. Ja ho anirem veient com evoluciona. Estan muntant els escaires, està la grua pujant-nos un escaire de mar de bonic a la part superior de l'estructura. I ara sí, ja diria que ho hem repassat pràcticament tot el que havíem d'anar mirant. Queda molt poc, realment, per tornar. No sé què opineu. No sé què opineu vosaltres, però jo espero que sí, amb tot el meu cor. Espero que sí, que puguem tornar. Però el meu cap no em diu el mateix que el meu cor. Malauradament. Però bueno, esperem estar equivocats, que és el millor que ens pot passar, en aquest cas. Així que res, vaig a pujar-me una samarreta i us ensenyo també, ja que marxaré uns dies, no em dóna temps a donar la volta ni de broma, sap greu, o sigui, aquest vídeo estic fent perquè no vull deixar-vos sense vídeo des del balcó com a mínim una setmana sencera,
La setmana que ve serà un vídeo diferent, ja ho veureu, a veure si adivineu de què serà, però com estaré fora, serà d'un altre estadi, a veure si adivineu, anirem donant pistes. A veure, posar una samarreta i us ensenyo la mandangada que he hagut de fer per deixar el directe funcionant correctament. I és això, avui farem un vídeo un pèl diferent. Mira, normalment, quan faig els vídeos gravo amb aquest trípode d'aquí. Si puc estar un pèl més estabilitzat, però molts cops igualment va tremolant. I el que sí que veurem ara, la instal·lació que ja vaig comentar un cop. Tenim per aquí les càmeres i a l'interior vaig tenir una experiència que em vaig intentar comprar un altre ordinador, aquest. Vaig posar-ho en una història anterior o alguna cosa així. Vaig pillar aquest catxarret del pal. Tu, amb això podrem tirar més, perquè tenia una càmera addicional per intentar muntar. I llavors vaig dir, bueno, va, provem amb un ordinador un pèl més potent, però tenia molts problemes, em calentava, no tirava correctament, penjava, o sigui, petava, reiniciava, no sé per què, però donava molts problemes. El que tenia abans, que és el que ara tinc actualment, tenia un problema molt gran. Arribava al límit de temperatura, la gràfica arribava als 90 graus, llavors és quan començava a amorrar-se la gràfica, quan la gràfica començava a dir jo no puc més, llavors et renderitzo tot més lent i passa que en els directes molts cops ens trobem els problemes. Ara probablement m'estareu sentint tot el directe també, ja ho veureu també al vídeo. I què faríeu vosaltres? Què faríeu vosaltres quan, bueno, si teniu calor i necessiteu que us passi més l'airet perquè acostumeu a suar molt, doncs en principi us traieu la roba, no? Doncs això més o menys és el que ha passat amb l'ordinador. Ja està preparat per marxar de vacances. Mireu com el tenim. Amb això hem aconseguit que no passi dels 25 graus o alguna cosa així. És una llàstima. Crec que encara m'hi cap una altra per allà, una altra càmera, però que va, està a tope, està traient fum pràcticament. I quan està traient fum hem hagut de comprar un altre ventilador. O sigui, té el ventilador de l'ordinador i després, bueno, doncs molts ventiladors per tot arreu. Esperem que amb tot això aguanti. Ja com us deia, teníem aquí una altra càmera preparada, una altra càmera per fer una panoràmica, per fer una millor panoràmica de tota aquesta part, de tota la part, tota aquesta curva del Benipardo que tenim a la part del Gol Sud amb tribuna. Amb tribuna. La pantalla la tenim recollida perquè no ens servirà de res. I aquí dalt tenim les tres precioses apuntant a l'estadi per no perdre'ns res. Molt bones notícies, ja us dic, he estat provant tot el dia i tota la nit, no s'ha ralentitzat ni un moment al directe, esperem que això continuï així tots els dies que sigui fora i esperem que no tinguem cap problema, que no tinguem cap problema amb el directe. I diria que ja està fins aquí, aquest capítol un pèl especial. Per temps no puc baixar al carrer, donar la volta que m'agradaria donar a l'estadi. També amb la calor que fa, ja us dic que abans estava sense samarreta, ara m'estic morint. És horrible, però, bueno, me'n vaig fora. Segurament aniré passant algunes pistes de per on seré i la meva idea és fer un vídeo d'un estadi bastant especial. No sé si el podré arribar a sobrevolar. És veritat. Espereu un moment. Ja hem tornat i tenim el petitó per aquí. Mireu el que ens hem agafat. Anem a un lloc on les normatives dels drons no són tan estúpides com són a l'estat espanyol i a Catalunya en general i tota Europa. Quasi tota Europa. Però Espanya en concret, perquè a França són bastant més macos. Diria que pots volar el dron pràcticament a tot arreu on no superis els 50 metres. Bàsicament, hi ha països que et diuen no facis l'imbècil, saps? O sigui, bé, em sembla bé que tinguis un dron, que el volis, que t'ho passis bé i no facis l'imbècil. Jo en tenia un superior a 500 grams. Aquest l'he pillat perquè són menys de 250 grams i vaig a un país on el puc volar sense llicència, on el puc volar sense haver-lo de registrar a cap lloc. També, aquest no el puc enlairar i començar a gravar al Camp Nou. Si algú de vosaltres entén més de llicències, té carnets, és pilot de drons i coses mandangues variades
i un dia vol volar, venir cap aquí, o fem una sol·licitud i ens comencem a fer vídeos per aquí per passar-vos-los a tots vosaltres, que m'escrigui per privat o qualsevol cosa i en parlem. Però poc més. Agafarem aquest petitó, farem vídeos, espero que molt xulos, en l'estadi que anirem a veure, i així ho aprofito ja que seré fora. Espero poder-ho fer, espero poder-me encaixar aquesta sortida amb el temps del viatge. Però espero que sí, si no ja anirem a fer cosetes a una altra banda. Doncs res, Camp Nouers, moltes gràcies per mirar aquest vídeo un pèl més especial. Disculpeu per no poder-vos portar aquesta setmana la volta a l'estadi. Disculpeu-me també la següent. I al cap de 2 més m'haureu de disculpar 2 més, però l'època de vacances és complicada. Intentaré anar pujant contingut a Instagram que m'agravarà la meva parella i us el passaré a vosaltres. Ja podrem una veu o farem cosetes. Algun contingut traurem. Així que, si heu arribat fins aquí, com sempre, ja sou Camp Nouers. Vinga, va, fins la setmana que ve.